te queremos. L'estació de Joaquim Sorolla ha sigut durant tot el matí l'inici del viatge cap al Santiago Bernabéu de molts Swifties. Ha arribat el dia i els seguidors valencians de Taylor Swift van camí del primer concert que donarà la nord-americana a Espanya. L'estació de trens de València ha estat Montse Català. Barrets, bosses plenes de polseres i dins de les maletes els looks que portaran per al concert d'esta nit. És la imatge que hem vist amb cada tren que eixia des de Joaquim Sorolla. I és que la revolució Taylor Swift també ha impactat directament en el transport en el nostre país perquè s'ha duplicat la venda de bitllets de tren València-Madrid respecte a altres setmanes. En esta hora i poc ens separa de Madrid ens han dit que l'aprofitaran per a continuar fent polseres i després intercanviar-les en la cua i ara veuran l'emoció que denoten els seus ulls perquè són el primer acord al Santiago Bernabéu. No he dormido casi, estoy demasiado nerviosa. No soy consciente del que va a pasar aquesta nit. Jo vaig a plorar un montón. Moltes ganes de chillar, de ballar, de passar-nos-lo superbé. Anima els 2 dies, els 2 concerts, i res, és molta sort perquè al final és que te toque el codi, després que pugues entrar i comprar i que queden entrades. Jo me quedé fora en les motxilles, les angletes per a després tornar a l'apartament. Cançó de Taylor que diu Make the Friendship Bracelets, que és feu les pulseres de l'amistat. I pues, nosaltres les fem, anem al concert i en el concert les intercanviem entre fans i així pues, coneixes a més gent. Tot un pelegrinatge. Milers de Swifties valencians s'han desplaçat a Madrid per a viure avui el primer concert de Taylor Swift a Espanya després de 13 anys. Laura Ribes, fins on arriben a aquesta hora les cues? Ben lluny, fins a la Castellana. Queden apenes 40 minuts perquè obriguen les portes del Santiago Bernabéu i els fans que fan cua des de bon matí, alguns des de la nit, podran entrar per fi, acomodar-se i gaudir d'uns dels concerts de l'any. Gent de tot el món, alguns venen de la terra de Taylor Swift i pagaran menys per l'entrada, pels vols i per l'hotel que per un tiquet als Estats Units. 90.000 persones caben en este estadi, moltes d'elles fan cua a la Solana, però les altes temperatures d'avui a Madrid no els fan desesperar perquè són Swifties. No t'ho creus, però cada vegada està més a prop i és com molt guai. Queden poques hores per a l'èxtasi. Fa més d'una dècada que Taylor Swift no ha xafat Espanya i la majoria la veuran en directe per primera vegada. De lluny o de prop, estar dins és el que compta. La més alta, arriba del tot. Ahí, sí. A la part esquerra. Amb prismàtics. A veure, no la vaig pagar jo, la va pagar ma mare, però van ser 590 euros. Fer 40 hores tots els dies, fer totes les hores extres que podia, llibrar els menys dies possibles per a poder tindre els màxims diners per a poder comprar l'entrada. I amb l'entrada a la mà, les hores d'espera volen fent pulseres. És cert que la calor apreta i s'arribarà avui als 35 graus. Hem portat aigua, crema del sol, esparaigua sobretot, lo més important. Yo llevo crema solar por todo el cuerpo. Però potser estem davant de les cues de concert amb més glamour, perquè els Swifties se mimetitzen amb l'àlbum que més els agrada. Es parte del show, o sea, es parte de venir aquí, ver qué se va a poner, todo tiene una historia detrás o todo tiene un porqué. Yo me vestí de amarillo por el álbum de ella, Fearless. I fan apostes per les 2 sorpreses que cauran avui a Madrid. Fa dos cançons que poden ser de qualsevol disco i aquestes són les que te toquen a tu. A cada concert et dediquen 2 cançons i són les que més espero. A les 8 comença tot, el show més esperat per als 150.000 fans que avui i demà entraran al Bernabéu.